diàfan. Faulles en el desert reflecteixen en un únic ullet oasis absents. Miratge. Lent caminar sobre la sorra, esclat de l'aigua. Reflex. Solitud dels mots. La pell se m'atrapa en el vidre. Llanço un sortilegi, trenco la copa. Amb olla lenta, lluna minvant, la blanca sinuosa, entre cristall de copa i giroscopi de fusta, de mugró vermell. Cinc fars estesos al vent, funàmbuls, sotjant el negre. Pinces, ulls closos. Tu, jo, blancs paral·lels. Ulls desclosos, cinc sentinelles paren mots a milers. Altaveu de les pedres, gravadora de colossals plaques, un segment d'horitzó desclòs, tibant entre dos carrets de fil bru, grava el dictat la respiració de les roques. En un apassabrament ideal dels mots, una lluna de fusta, plena, reposa la branca d'un núvol d'oliu, que bascula meitat dins, meitat fora, en equilibri sobre el marc de la composició. Pi d'una escorça tapa aquest eclipsi. La lluna i el sol, anellats, ben suspesos en l'abisme. Visca silent el meu escriptori per aquest pendís de grava, mentre un canto de lluna candeja el pas solar. Deixem la gravetat pels astres, allunyades cordes i presentó. Pacífics, creuem l'espai en una balsa, teixirem fusta, de pi. La lluna plena el sexe d'una dona. Surt la cantant i ens ensenya les cames. Vellut bru, damunt pell amb olor d'anís. Refresca. Enguany el setembre s'ha omplert ben bé de pluges.
El temps que s'ha ennublat en una teranyina. Anava un rellotge i atura el sol. El sol mateix que s'ha aturat a la fi en un rellotge solar. Immòbil, una aranya espera la seva presa. Cent seixanta-sis. Dins el gabinet estant, el món se li oferia d'una altra manera. Hores i hores consagrades a l'estudi i al treball omplien de vida tot allò que l'envoltava. Veia llibres de tot tipus vedar-se com flors. Munts de paraules i frases omplien el cel amistós de l'estança. Dels pous de l'escriptura emanaven camins, dreceres i corriols que dibuixaven un núvol de revolts i giragonses que feien de bon estimar. Li agradava comparar aquell remolí de paraules i nocions amb el mosaic ras i adús de la cambra-càmera, perquè s'adonava d'una aliança secreta amb el temps i l'espai que, segon a segon, dia a dia, any rere any, havia anat vestint aquells encontres, com a ell i esqueia d'anomenar-los. Omplien abastament el cabaret i en públic, artistes i mobles no quedava cap bri d'espai i de temps per ocupar. Les més agudes i afuades d'entre totes, amb un cop de sol, varen fer bocins alguns dels gots i les tasses per eixamplar aquella fenedura on els havia tocat de ser. Després d'aquell esclat de vides i porcellanes, vine a la vista, al revers de totes les coses, respiraren. Art i gent s'havien fet un. L'escena trist i il·luminada lliurement, cap vespralment, s'hi veuen dos núvols foscos i llargs, immòbils, subjectats per un caragol travesser. Un dels núvols d'una lluna esquarterada, tota de dol, com un ham que vol ancorar un estel. Tot el parament ha de fer la impressió d'un catre, el buidor. Surt, entra per la teulada, després entra per anar a sortir. En l'anell que has traçat hi ha una teula fluixa, que veïna llarga i bòbila.
Posa un cel d'iure en una pala i encadena una lluna minvant a la taula d'un cel de llauna clavetejat d'estels. Jorn complet. La terrissa, com pales d'una nau, ens arrenglera en vertical. Fusta empedreïda mossega graons d'una escala de fang, pales amunt, aèria. Becs d'aus duen la terra, cuiten tous d'esterrissa, seran l'aire, fins allà on terra no dibuixa cap més horitzó. Oriental. Prenem un tren cap a una estació incerta, perdura, de la creença. Cap bruixo l'assenyala al nord, quan elèctrica la matèria avança. Elèctrodes paren raïls sobre una estesa d'arcs voltaics travessers. La pell. La pell de la teva pell. La meva pell toca la teva pell. La pell de nosaltres dos en tots els llocs i a cada moment. Elèctrodes. Fem senyals vagues a la pell i tot seguit ens abandonem al pendís estarrossat pel terreny. Premeu molt fort l'aire amb les mans i atapeïu-lo fins a un extrem que prengui la consistència d'un mot. Feu a l'inrevés que aquell orador poc avesat que enraonant amb pressa s'embarbussa i parla confusament, deixant les coses a mig dir, embullant-les de tal manera que el que diu és amb prou feines intel·ligible. Reunit així l'aire i plegat sobre si, el seu amb ell un discurs. Les paulles que els olis han deixat a la sala, les empremtes dels llocs de tots aquests olis han passat, com quan reunim uns mots i tot seguit els aboquem al paper. Dins el seu gabinet. Té un tou d'anotacions relatives al cas, ganivets i altres eines de tall escampades a l'escriptori. I fixat a l'esquena dels talls, resta sempre l'abat del cas. La pintura mort. I
som nosaltres qui l'hem mort. Com ens consolarem nosaltres, els assassins, entre tots els assassins? Allò que el món posseïa fins ara de més sagrat i de més poderós ha quedat ensangonat sota els nostres coltells. Qui pot llevar-nos del damunt aquesta sang? Amb quina aigua podríem purificar-nos? Quines expiacions, quines cerimònies sagrades haurem d'inventar? No és massa gran per nosaltres la grandesa d'aquest acte? No hem de convertir-nos nosaltres mateixos en pintors només per semblar dignes de la fatxenda? Mai no hi ha hagut un acte tan gran. I tot aquell qui continuï naixent després de nosaltres pertanyarà en virtut d'aquest acte a una història superior a qualsevol història que ha existit fins ara. Aquí queda l'home boig i es guarda de vell nou els seus oients. També ells el miraren i el miraren esglaïts. Finalment, llença a terra la seva llanterna de manera que es feu trossos i s'apaga. He vingut massa d'hora, diu aleshores. Encara no estic a la meva època. Aquest esdeveniment enorme encara fa camí i avança lentament. Encara no ha penetrat en les mires dels homes. El llamp i el tro necessiten temps. La llum dels astres requereix temps. Els actes necessiten temps, fins i tot després que s'han dut a terme, per ser vistos i sentits. Aquest acte és encara més lluny dels homes que l'estel més llunyà. I no gens menys, són ells els que l'han dut a terme. Llenques de ferralles defensaven els merlets del castell de la pintura tacat de sang. Llenços encara per pintar, tacats de rovell de tant no fer-se servir, escamotejat de ser alguna pintura per algun pintor. S'estaven garxats, mig entrefotuts, estrafets i rebregats de mala manera en el tumult d'espilleres. Generacions de làmines restaven amatents als artistes passavolants que de tant en tant s'acostaven a les parets de la fortalesa. Uns i altres, pintura i artistes, beligerant sense entendre per què ni com havia començat tot, es desafiava. Rostos amunt dels murs del castell anaven i venien projectes, dibuixaven, això semblava, algunes formes en aquell esplet de planxes metal·litzades. Feia l'efecte que defensaven els drets. Però la fortalesa, un mur, més que res més, era únicament això. Un entreteixit de làmines esfoliades, esgrogueïdes pel pas dels anys, esquarterades i atapeïdes de rovell i líquens arborescents, que, ateses les circumstàncies, es veien amos i senyors del castell. Els poetes criden els llamps. L'esclat que detenen fenòmens electromagnètics, la rapidesa d'aquests, se diu bé el tarannà de la poesia. El poeta és un parallamps, deia René Magritte en la pintura. Joan Brossa qualificava els poetes d'unitats mòbils. Els imaginava receptors emissors del dia de fet. I el gran poeta, de Martín Alfons François de Sade, diu a la seva Justine que el crim és com el llamp, tots els focs enganyosos del qual no envelleixen l'atmosfera per un instant, sinó per precipitar els abismes de la mort, el dissortat de la llibertat. L'obra representa Taló Tirat, monòleg. L'intèrpret, que s'oculta a l'interior d'un sac, cita entre contorsions la República de Plató.
Una estona després, la veu en off puxant del dictador Francisco Franco en un dels seus discursos gravats, acaba obnubilant el monòleg salat de l'intèrpret, que això no obstant, continua fent contorsions. Planer, entre llargs majestuosos de constel·lacions zodiacals i pous astrals, caminaires amatents als corrents salats de les coses, desplegaven una nit un cartipàs sota la volta. Ulls clucs seguien els tremolins de les deus que, així pensaven, en algun punt del desert, avançaven pels terrils escrostonats, aspres i eixuts de la plana, i desapareixien unes jornades després, en algun cec del desert dominador. De vegades hom havia obert pous, assenyalat llocs, on veia les deus abraçar-se, tocar-se aquí i acollar, originar falses fonts i dibuixar meandres inexistents. Tanmateix, en aquest desgavell de pous i deus, hom podia percebre un fenomen que tenia alguna cosa d'extraordinària. Quan alguna deu, dibuixant una enorme giragonsa, girava cua i s'afonava tot ell al corrent original, embevent-se fins al pou. Ha assegut 5 textos en el provador, els he fet alçar i he escoltat la seva fonació. De l'alfa a l'omega, del raig a la matèria, de la matèria al raig, desfilen díptics de corrandes del sol i de la lluna. Diurnes i nocturnes, com dos músics eternals, assagen sempre un concert. La respiració rau únicament en l'afluència del raig, no pas en la matèria, que sempre resta immòbil, opaca i incòmodament terna. S'agenaven el temps, tot en el blau, s'estava a la carta dels jocs, fins que no vingueren oratges cantoners que l'esquinçaren aquí i allà. Pastaria fins a convertir-la en una liana. Fer d'aquesta liana un gronxador de vents. Asseure en el gronxador els diversos vents. Empenya amb les mans els diversos vents asseguts en el gronxador. Parar bé l'orella i atendre la fressa de cada vent en passar.
protagonistes del cabaret, el cinematògraf projecta seqüències de la plaça. Una, solars, lluminàries d'un únic estel. Altra, dues llunes guspirejants que flamegen en el firmament. A res l'atmosfera et fa pensar poder respirar-hi. Llenques de núvols pàl·lids i camps llaurats, duent la vida enganxada al nas, configuren ras i magre un horitzó. A les envistes del planeta passen sinuoses alades de textos, travessant una a una finestres d'una escala. Ho fan de matins i també ho fan de vespres. Amb tremolins sobre el llivant, un equilibrista no gosa acceptar l'emoció i tampoc se'n lliuren salats als darreres, cordats entre bambolines.